Al barri del Raval de Villena ja està tot a punt per acollir este cap de setmana el mercat medieval. Els protagonistes seran Pilar i Roberto. Tenen el privilegi de ser els primers en casar-se dins del castell. En este festival medieval també se celebrarà un bateig, on tots els convidats aniran vestits de l'època. Para mí es importante mi boda, ¿no? Con la mujer con la que quiero y que todo el mundo esté contento, feliz. Roberto podrà complir el somni de la seva vida. Es casa amb Pilar en el castell on ha jugat des de menut. Són els protagonistes de la primera boda en este pati d'armes. Que nos casamos en el castillo. Me hizo mucha ilusión porque sabía que era un sueño suyo. En este casament medieval, tots els convidats aniran vestits de l'època. Y sentirte como que realmente te estás casando en un momento de la época medieval, ¿no? Y Pilar de Salvador y Navarro, virtuosa. Roberto és del Raval. Ha viscut a la falda del castell i quan va veure que l'associació del barri oferia esta boda medieval no s'ho va pensar. Anaís és l'altra protagonista. Demà la bategen i també serà medieval. Todos, no falta ningún detalle. Hasta la abuela, la bisabuela, todo. Vamos a estar casi 3 generaciones de la familia. De medievales. Els carrers han tornat a l'edat mitjana. Da gusto de verlo. Por aquí, yo qué sé, la gente que pasa. El año pasado se hicieron 5.000 tortas. El barri més antic de Villena es posa de llarg que recupera l'esplendor de fa segles.